Anem ara amb el tutorial de DPD, un programa que es permetrà preparar una imatge per a després poder incloure 3, 4, 5 vídeos en un mateix DVD amb una pantalla inicial en la que podem picar i triar quin volem que reproduïsca en qualsevol reproductor, podem dir, domèstic. Per tant, el que busquem és la primera opció que ens ha aparegut, crear un DVD vídeo, vàlid per a qualsevol reproductor domèstic. Obrim esta, que es veja, ahí, i la pantalla senzilla en DVD. Senzillament tenim títol 1, propietats. Jo m'he preparat vídeos que anar preparant, que anar fent en aquest curs. Per un costat tenim el de Patito i altres. Accepte. Això seria el títol que apareixia a la vista i ara he de dir-li on està l'arxiu de Patito. Per tant, añadir, veu, seleccione, jo el tinc ahí en escriptori, Patito prova. Obrir, ja està, conforme, i el tinc ahí, vaig afegir un altre, segon títol, propietats, anem a fer el d'Altea. Altea, accepte, exactament igual, he de dir-li on estaria l'arxiu ISO. Per tant, exactament igual, selecciono la carpeta i està en l'escriptori i era promocionant exactament Altea. Obrir, el tinc ahí, accepte i finalment afegir, anem també a afegir-li el que hem de fer avui, podem dir, amb Cabin Light. I era un diaporama. Veig les fotografies. Accepte i vaig a buscar on està aquest arxiu. També a veure l'escriptori, diaporama AVI. I ja està. D'aquesta manera tinc, ja podem dir, preparades les pistes, podem ser 3, 4, 5, que en cas estem en el 5%, podem dir la captura del DVD, per tant, en sobre per al cap. Això es pot canviar, puc pujar el diaporama si m'interessa més dalt. Patito baixant després del TEA i el tenim a l'ordre inversa conforme anar fent-los. Una volta que ho tinc clar, puc veure les opcions del menú. O la vista prèvia, doncs clar, no he de demanar-li cap filigrana. És un disc amb els 3 ròdols dalt i ja està. Si vull alguna cosa més elaborada, caldrà que anem a les opcions i dir-hi què és el que vull. Realment no serà cap problema. Puc seleccionar un color que m'agrada, un blau per exemple. Després també puc seleccionar una imatge. Mira, com que tenim a l'escriptori les fotografies, doncs de la carpeta de fotografies vaig a triar-ne una, la que siga. Eixa mateix. Obrir. Ja la tinc ahí. Puc també posar-li una música. L'escriptori tenia la Skin, la tenim completa, però tenia la durada. Obrir. I ja està. Ja tinc el color per al títol. Blau, acceptar, posa entorn local i ja veure com ha quedat. Vista prèvia. No ha quedat malament, diaporama, el que ha petit i altre. Deia que realment no he canviat el color, això és en blanc, però no queda malament. Per tant, si estic conforme, estic d'acord, ja és el moment de dir-li abans i em preguntarà quin nom que posa i a partir d'ella es dedicarà, podem dir, a crear una imatge en la qual estaran, podem dir, els 3 vídeos i la imatge aquesta estarà preparada per a, podem dir, que aparega aquesta vista prèvia de menú quan el posem en reproductor, podem dir, domèstic de vídeo i clicant-li damunt arrencarà. I la imatge que es crearà el programa després hem de gravar-la i per a gravar-la
necessitem arrencar el K3B. Diguem que K3B és un gravador molt superior, podem dir, en quant a prestacions al Brasero. El Brasero és més senzillet. K3B té més possibilitats. I ja d'entrada K3B, que és molt senzill d'utilització, em pregunta què volem. Volem dades, volem un disc d'àudio, volem copiar un disc, més opcions. I entre més opcions tenim l'opció copiar una imatge, tema la imatge. I aquesta opció seria la que es permetria, podem dir, seleccionar la imatge que acabem de crear en DVD i volcar-la en DVD. I ja està, res més, això és tot.